Gracias por estar aquí, pero mucho más gracias por afrontar una nueva etapa de la vida de forma tan valiente. Yo quería deciros, os lo digo siempre en el podcast cuando acabamos, pero aquí públicamente quería decir que sois un referente social y que muchísimas gracias por, por tener la valentía de tener una vida activa, estable, sencilla y que influye absolutamente a todos los que tenéis a vuestro alrededor. Así que venga, vamos a ello porque tenemos un montón de contenidos en este podcast, pequeño programa de radio, es así un híbrido un poco especial. Veo caras ya conocidas aquí que han pasado por el podcast, ojalá podamos seguir haciéndolo y seguir entrevistándoos a cada uno de todos vosotros porque tenéis seguro unas vidas que son dignas de contar. Pues venga, vamos a ello, ¿empezamos? Albert Moncusí, vicerrector de Cultura, Esports i Vincle Social de la Universitat de València, benvingut. Albert, com se canvieu el barret els professors quan entreu a la universitat convencional, diguem entre comilletes, o quan entreu a una Grant o Unisocietat, no? Perquè a tots els professors que hem entrevistat sempre diuen que és absolutament diferent, no? Que no té res que veure el que passa en una aula en xics de 18 com a molt i en gent que ha complit els 18. Fa poc de temps, però fa poc. Sí, home, sí, exacte. Tots tenim ahir els 18 anys, el professor i els estudiants, no? No, a veure, sí que és diferent. Home, jo no diria tampoc completament, vull dir, al final, la curiositat és el que ens mou a tota la gent que estem en la universitat i l'aprenentatge, i això ho comparteixen moltes persones de totes les edats, també l'estudiantat de grau i de màster o de titulació oficial, no? Però sí que hi ha una cosa que ho diferencia molt, que és, diguem, la motivació. I després, a mi m'agrada dir, la veritat, ara justament jo esta nit estava corregint treballs i tal, no? L'ahir estava fent un examen, és a dir, clar, resulta que hi ha una part de tot això que he de dir que el professorat solen dir que és la més desagradable, però és necessària, que és l'avaluació, les notes, que en aquest cas no està, i llavors te queda el millor, no? I a més el millor en unes persones que tenen un interès absolut en el que s'està fent ahir. No vull dir que l'estudiantat de grau no tinga, però és veritat que hi ha una part que és una finalitat instrumental, que és després una inserció professional, una formació, doncs potser hi ha gent que no té la motivació intrínseca que té la gent d'aquests programes, que això és una meravella. I després una relació que també notes l'agraïment, no? I després, evidentment, que venen a classe. Aquí no és que aquí tenim una sala plena, perquè una de les coses que ens passa en l'estudiantat de grau és que tenim les aules bastant buides, en alguns casos. Hi ha gent que ve, però hi ha gent que no ve a les classes, no? I per tant, és una experiència un poc diferent en aquest sentit per aquesta motivació intrínseca, diria, sobretot. Albert, esta és una entrevista com a vicerrector, però t'anem a explotar un poc. Te ho avise, perquè tens índies de mitigació molt interessants que volem saber i que segur que els que estan així també volen saber. Quin penses que és el repte que assumeixen les ciències socials de la universitat pública en aquests moments? Me preguntes en singular, però jo diria que són molts, no? Home, d'entrada, tant les ciències socials com passa un poc les humanitats, tenim un repte sempre, diguem, de fer valdre que el coneixement que produïm en la resta de la societat siga conegut, no? Perquè moltes vegades és més visible, i evidentment això està molt bé perquè hi ha grans resultats que són molt demostrables en altres disciplines, i en les ciències socials i humanes a vegades costa més, aquesta visibilitat. Aquesta visibilitat i aquesta valoració social segurament costa. Encara hi ha gent que, per exemple, estudiant en els graus, en els instituts, se'ls diu que per què no estudies una carrera de ciències i coses per l'estil, no? Com si, en fi, que era com diferents nivells, no? Aquest és un repte. I després també, un altre repte que és molt interessant i molt contemporani i molt actual és assumir que, diguem, posar en valor el coneixement que té la gent que no treballa a la universitat, que està en la societat, amb projectes que interactuen amb aquestes persones amb el que es diu ciència ciutadana. És un repte, la ciència oberta a la ciència ciutadana. A la nostra universitat, des de fa un poc més d'un any, poc més de temps, s'està manejant en aquest sentit, projectes que d'alguna manera treballen en la ciutadania i facin valdre que les ciències socials i humanes tenim experiència i tenim coneixements especialitzats, però també som, per la nostra manera de treballar, podem ser vehicles perquè es reconeguen els coneixements de les persones que estan en els barris, en les ciutats, en els territoris, i apropar la universitat a aquest context social i a les seves demandes.
Com pot ajudar l'antropologia a entendre les crisis contemporànies, que en tenim una nova cada setmana, pràcticament? Mira, jo sempre dic el mateix, quan a mi i t'agraeix que me preguntes per l'antropologia, no? Jo treballo en un departament de sociologia i antropologia. Sempre solem preguntar-nos la diferència entre el que fem nosaltres i el que fan els nostres col·legues sociòlegs, no? I sociòlogues. És veritat que és molt semblant, però una diferència és aprendre d'aquells humans que no veiem normalment, no? Que són éssers humans que viuen en societats no occidentals, d'acord? Que en alguns casos viuen també molt allunyats de la vida del frenesí del que parlava ara Joan Manuel Serrat en el tall de vídeo, no? Perquè viuen en la selva, per exemple. L'antropologia se dedica tota a la humanitat, però si alguna cosa la caracteritza és recordar que la humanitat és diversa i que la nostra manera de viure no és l'única que existeix i que podem aprendre d'altres formes de viure i d'altres valors d'altres societats que no són la societat occidental moderna, no? I a mi me sembla que això és una cosa que s'ha de posar en valor. Vaig a posar un exemple. Nosaltres s'ha posat ara en marxa fa poc el grau en relacions internacionals, no? I, per exemple, hi havia el debat sobre si incorporar o no l'antropologia. Doncs per a tota la part de política no estem, per exemple, en el grau de ciències polítiques, que és una de les titulacions que tenim a la universitat, si hi ha altres que interactuen amb aquesta temàtica, però sí que és veritat que una cosa que posem ahir en valor és la concepció de la política que té i del poder que té, per exemple, les societats no occidentals, que no entenen les coses de la mateixa forma. Nosaltres parlem de parlaments, de governs, de càrrecs unipersonals i coses així. Hi ha societats que es gestionen políticament d'altra manera que ens recorden que l'ésser humà és un ésser col·lectiu i que una de les coses que ens perd és que les persones siguin individus amb el seu ego, que volen fer les coses elles i tot això, i no vegem la malla que tenim al voltant, no? I això és una cosa que hi ha societats que ens poden donar moltes lliçons, la nostra també, i en la nostra societat, experiències comunitàries que són molt importants. Les societats canvien després d'una crisi molt grossa o d'una catàstrofe? És a dir, la societat valenciana canviarà després de la Dana? Bona pregunta, clar, sí canviarà. Hi ha persones que han fet canvis, per exemple, perquè, clar, podríem parlar de canvis a diferents nivells. En el canvi personal vital d'algunes persones, sí, perquè, per exemple, la percepció del risc, hi ha gent que s'està organitzant, vull posar un exemple, per exemple, una de les coses que va passar en la Dana va ser que la gent no se podia comunicar, no? I aleshores van redescobrir el walkie-talkie. Però va redescobrir la policia, o va redescobrir els servidors públics, o va redescobrir la ciutadania. Què han fet ara? Doncs hi ha, per exemple, una entitat, una organització de gent amb walkie-talkies per comunicar-se si hi haguera una Dana, i han desenvolupat, han recuperat un element tècnic i, a més, han fet una xarxa de gent que en el cas que hi hagi una emergència s'organitzen, de seguida s'avisen. Doncs hi ha una alerta, un estat d'alerta, que el següent repte seria passar-ho de generació en generació per tindre això, perquè hi ha societats, tornant al que deia abans, en Canadà, per exemple, hi ha pobles que fa anys que fan simulacres d'emergència perquè culturalment ho tenen incorporat. Això és un canvi. El canvi més difícil és el canvi estructural que no depèn de l'àmbit comunitari, perquè com que no som societats que s'articulem al voltant d'una comunitat que pren les decisions, sinó que tenim grans organitzacions burocràtiques, Estat, administració central, autonòmica, tot, i tota una sèrie d'organismes reguladors i procediments, tot és com a molt lent, que de fet és una cosa que se sent molt, i a més els populismes utilitzen molt contra la burocràcia i tal, no? Què passa? Que tot és molt lent a l'hora de prendre decisions i després hi ha molts interessos acumulats que és difícil de negociar perquè hi ha canvis molt importants. I només posaré un exemple per no estendre'm, no? El transport. O sigui, un dels grans drames és, d'acord, va vindre molta aigua en la Dana, el fang, sí, podem parlar de si se va previndre o no, però clar, quan tu t'adones la quantitat i quantitat d'asfalt que hi ha, els polígons industrials que hi ha, la quantitat de carreteres que s'han fet per a comunicar per damunt de l'Horta Sud i passar cap a l'altre costat, no? I estic parlant no només de l'Horta Sud, però hi ha més llocs que siguin afectats, òbviament, no? O, per exemple, la distància, alguns llocs que estan molt comunicats difícilment, pobles, perquè tenen poca carretera per comunicar-se, no? Tot el tema del transport i la comunicació, que a més penja molt del vehicle particular, i només cal que tothom té al cap, si preguntàrem a les persones que estan així ara quina imatge tindrien de la Dana, què els hi ve al cap? A molts els hi vindria un munt de cotxes al damunt. Sí. Això els que no vivíem allí, òbviament, perquè altres els hi vindrien altres coses segurament que van tindre molt de cop, els que no vivim en la zona, però el munt de cotxes sí, però és que aquests cotxes pegaven contra les parets, feien barreres a l'aigua. I per què hi ha tants cotxes? Doncs hi ha tants cotxes perquè depenen d'aquests vehicles particulars. Perquè el transport públic, hi ha pobles de la mateixa Horta Sud que per a comunicar-se tarden més temps
que passant per València directament. Llavors, per tant, i això és un problema estructural molt gros, i dius, podíem superar això? Molt difícil, perquè molt difícil, això sí que seria un canvi estructural, això serà més complicats. No m'atrevisc a dir que siguin impossibles, però el dia que veig que un gestor públic dient que el vehicle particular és un problema, estarem notant que hi ha un canvi. Però ara pensem cadascú de nosaltres què passaria si, i ja ho saben molt bé les persones que es quedaren sense, no? Si no tinguem el vehicle particular per a desplaçar-nos. Albert, ¿tú piensas que la antropología también podría ayudarnos a eliminar la xenofòbia? Mira, entronca el que he dit abans, com que vos he dit, si es tracta d'aprendre dels altres, el que no podem fer és tindre'ls por o odiar-los, no? Però la multiculturalitat s'ha convertit en una amenaça, pràcticament, per a molta part de la societat. Perquè d'alguna forma, ho deia també al principi, nosaltres tenim una trajectòria llarga en el temps, no? I els humans tenim una trajectòria vital llarga i canvien les coses. Totes les persones, cadascú de nosaltres pot recordar com era la vida dels seus predecessors, si li han explicat en la memòria o ha vist imatges, fotografies, no era igual. Doncs el món canvia. Un dels canvis és tindre contacte amb gent diferent. I no s'ha de tindre por perquè el món canvia. Clar, quan a tu te diuen que ens convertirem tots en creients de determinada religió o coses per l'estil, dius, doncs, primera, és dubtós que això pugui passar perquè n'hi ha moltes, com que no tenim, és difícil que tots creiem una sola religió perquè això no existeix pràcticament. Ja dic, hauríem d'anar-nos a la gent que està en la selva en un llogarret ahir, no? I que són 25 persones, però a més és molt divers. Primer, això, i segon, no sé, hauríem de veure, i si en les futures generacions posteriors són creients d'una religió, no sé, segur que hauran de resoldre el problema, entre cometes, de la diversitat, perquè és consubstancial a l'ésser humà, a tota la humanitat. Aleshores, tindre por. Podem aprendre, simplement recordar que el món canvia perquè tenim contacte amb realitats diferents. I això és inevitable. És inevitable. Pues Albert Moncusí, moltíssimes gràcies per estar a Veus Grans, que vagi molt bé el dia. A vosaltres sobretot també. Gràcies. Este proceso de maduración de los procesos sociales, de toma de conciencia colectiva, es un proceso de maduración lento en las sociedades europeas. Sigue siendo lento. El cambio climático va mucho más rápido que la toma de conciencia de la sociedad mayoritariamente hablando. Y es más, empiezo a percibir, y esto me preocupa bastante, esta es mi última preocupación de lo que hoy mismo, ahora mismo, veo. Empiezo a percibir que hay como si el cambio climático hubiera pasado a un segundo nivel, a medida que nos alejamos de episodios como la Dana, a un segundo nivel, y se van recuperando tradiciones, inercias políticas que van justamente en la dirección de incrementar los efectos. Pel soroll que fa, per la foscor i pel vent, per ahí baix per la ribera deu estar caent una com la de l'any 82, perquè jo recordava perfectament que vaig tenir aquesta sensació l'any 82 i no estava tan lluny, vull dir que estava també més prop. Vull dir que efectivament és una d'aquestes coses que me va marcar l'any 82 i m'ha continuat marcant ara i de fet ha estat un any que he estat molt ocupat i molt preocupat perquè d'alguna manera els que treballem en això han passat una espècie de dol. Han tingut que assumir moltes coses que no pensàvem que pogueren esdevindre. És a dir, que la gestió i tot el que ha passat després ha sigut molt copsadora. A ver, yo estoy muy orgulloso de que las universidades españolas hayan abierto sus puertas a las personas mayores. El hecho de que se pueda ir a la universidad teniendo más de 55 años es todo un lujo, porque nosotros tenemos alumnos de la NAUGRAN que en su momento no pudieron acceder a la universidad porque tenían que dedicarse al mundo laboral, y para ellos es una satisfacción venir a clase y aprender hasta el punto de que todo el que nos conoce ya no nos abandona. Yo estoy absolutamente convencido de que la arquitectura es el soporte de los derechos humanos. Es decir, no hay sanidad si no hay espacios donde se produce la sanidad. No hay enseñanza si no hay espacios donde se produce.
Ya sé que sí hay, ¿no? Y que hay sitios donde dan clase donde pueden, ¿no? Pero ese instrumento que favorece la docencia, la cultura, la enseñanza, la habitabilidad, el vivir y tal, la arquitectura siempre está detrás, ¿no? Y es una bella arte donde la gente vive dentro. No hay ninguna otra bella arte donde la gente habite, ¿no? Después de este pequeño vídeo entendéis lo que os decía al inicio, ¿verdad? Qué grandes entrevistas hemos hecho, qué personas tan interesantes estamos conociendo como la que vamos a conocer ahora. Josep Montesinos, gracias también por estar con nosotros. Una veu un poco gran también. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me a este acte. Bueno, profesor titular de Historia del Arte en la Universidad de Valencia y profesor también en Naura, lo que hablábamos con Albert. ¿Qué diferencias encuentras tú cuando das clases en Naurant o Unisocietat? Molt bé. ¿O por qué es importante para ti? ¿O si te gusta? Jo tinc la sort d'estar incorporat al projecte i realitat de Naurant des del principi, és a dir, ja de fa 25 anys, però a més també he participat en el tema d'Unisocietat. Unisocietat, he sigut professor d'Unisocietat, he coordinat universitats estacionals en pobles, etc. I, per tant, m'ha donat una perspectiva molt interessant, no només de lo que estaves dient, de la docència en grau i en postgrau, sinó de la docència en Naurant. La veritat és que és molt diferent. És a dir, com a professor, quan t'incorpores, en principi penses que la meva assignatura és Història de l'Art, aleshores tens un contingut, els mateixos continguts aproximadament van a ser per a la Naurant, però de seguida te n'adones que no és exactament el mateix. La perspectiva, la posició d'aquests alumnes de la Naurant són molt diferents a l'alumnat de grau i de postgrau que estan en una formació per a tenir unes exigències professionals, per a formar-se, etc. Aleshores, els alumnes de Naurant venen en una altra perspectiva i fins i tot són més exigents que els alumnes de grau o postgrau. Per exemple, l'absència a classe pràcticament és inexistent. Aleshores, quan no tenen que vindre, fins i tot se justifiquen i s'angoixen. I, a més, t'exigeixen, evidentment, tens que preparar les classes molt bé. Tu no pots anar a improvisar. Improvisant, no? Perquè de seguida se n'adonen. Tens que donar una sèrie de continguts i, a més, el tema de la Naurant a mi m'ha reforçat en un aspecte que en aquest moment potser pot estar en dubte. I és que en aquest moment, a través de les xarxes, a través d'internet, ahí està tot el coneixement, la gent pot accedir al coneixement, pot ensenyar-se, no cal anar quasi a classe, això no és veritat. En aquest moment, tot ben és cert que el coneixement està en la xarxa, en internet, és extraordinari, la quantitat d'informació que tens, si la saps aprofitar, però en aquest moment, i a més, sobretot m'he adonat a través de les classes de Naurant, la figura del professor, en aquest món tan virtual, la figura del professor en l'aula davant dels seus alumnes i els alumnes davant del professor, és a dir, l'acte didàctic, esdevé el moment clau de la formació, el moment clau de l'ensenyament. I és imprescindible, perquè no és que el coneixement no estiga en la xarxa, sinó que la transmissió personal d'aquest coneixement és el que dona sentit a aquest saber. I per tant, molta gent està preocupada, se mos van a buidar les aules perquè la gent té la formació, doncs en aquest moment jo penso que l'acte didàctic, una cosa con el que estem fent, esdevé fins i tot més important que en moments anteriors. Estic d'acord, Josep. Tu penses que estudiar arte o història de l'art aporta molt més que coneixement? Home, cadascú, des de la seva vessant, des de la seva assignatura, des de la seva línia d'investigació, pensa que és el més important. No és que siga el més important, però la història de l'art te dona una perspectiva visual de la història molt important. La història de l'art no deixa de ser història i, per tant, aquesta mirada cap arrere te dona aquesta perspectiva històrica tan important. Però també del món interior, dels autors. Exactament. Que és una cosa molt personal. I en aquest moment que les coses canvien tan ràpidament, la història te dona aquesta perspectiva, aquesta relativitat. Tot el que està passant ja ha passat. Aleshores te dona aquesta perspectiva de no caure en aquesta desesperança per aquest món
tant de Brangili. I a més, la història de l'art, l'estudi del patrimoni, te dona la perspectiva de saber llegir l'entorn. Jo ara estic fent un curs de comprendre la ciutat de València i la idea és que la gent, quan va per el carrer, veja que n'hi ha uns edificis, uns carrers, un ambient, un paisatge que forma part de la història. I és un bagatge cultural importantíssim, perquè la història abastís molts aspectes, no només la història pròpiament dita, però també els personatges, les històries, en suma un poc també, no només aprendre, sinó relativitzar també molt bé el temps actual. Coneguem poc el nostre patrimoni a nivell general? Se podria conèixer millor. No és que es conega poc, i sobretot els alumnes de Nau Gran són persones que venen amb molt d'interès i te trobes en les circumstàncies que en els de grau tenen una edat i tenen una vida, però els de la Nau Gran, jo me poso davant d'ells a contar les històries i n'hi ha alguns que han viatjat molt més que jo, és a dir, tenen un bagatge importantíssim i a lo millor no tenen un coneixement específic, però sí que tenen un interès i, per tant, volen ensenyar-se i volen aprendre. Jo penso que el coneixement de la nostra història, del nostre patrimoni, és important, fins i tot per lo que tu dius, per saber d'on vens i on vas. I per augmentar el turisme cultural? El turisme cultural, i m'has posat un tema que és important, però jo penso que el turisme no ho és tot. Jo sé que el turisme és la nostra primera indústria, però que el turisme també pot esdevindre un problema, com en aquest moment estem tenint en alguns espais del món. Ahir veia en televisió que n'hi havia cua de no sé quantes hores per a poder arribar a l'Everest. És a dir, i ens està passant en alguns espais que el turisme cultural està matant el patrimoni. Ja n'hi ha ciutats que estan col·lapsades, és a dir, jo penso que tot en la seva mesura. El turisme és important, el turisme cultural també, però és una part, és una vessant i és un tema que en última instància caldria pegar-li una volta. També és dir que jo visc en el centre històric de València i aleshores he patit el tema de la gentrificació i de la turistificació. En el meu barri, per exemple, vivim quatre gats, perquè la resta són tots apartaments turístics. M'has posat un tema que és difícil, és difícil. Bueno, Josep, tu estàs especialitzat en una tècnica ceràmica que ens ajuda a entendre el món romà. Ens expliques un poquet? Bueno, això és una anècdota. Una de les meves línies d'investigació és la ceràmica romana, però bueno, és una part molt específica, però és un tema interessant, és un patrimoni molt casolà, molt senzill, que és l'artesanat de la ceràmica, però que té una importància importantíssima des que se fa ceràmica en el Neolític fins ara. La ceràmica ens ha permès estudiar la tecnologia, els materials, la cronologia i en moltíssimes ocasions, a nivell d'història, la cronologia d'un estrato arqueològic s'averigua a través de la ceràmica, que s'ha pogut datar i, per tant, te data tot el conjunt. I, a més també te permet, en última instància, veure l'evolució de les formes, de les imatges. És molt interessant el tema de la decoració a relleu o en pintura vascular de la ceràmica, per a que te transmet les idees, els mites, les religions, les esperances d'un determinat temps. I, a més, en València la ceràmica és un tema importantíssim, no? I tots coneguem, tenim ceràmica ibèrica des del Neolític, però també coneguem la de Paterna, Manises, etc., que en algun moment determinat València va ser exportadora de ceràmica i fins i tot de ceràmica de construcció a tota Europa. És un patrimoni molt casolà, però també molt digne.
Josep Montesinos, moltíssimes gràcies, un plaer. Moltes gràcies a vosaltres i a vosaltres també. No solamente hay itinerarios de conocimiento convencional, también hay actividades que yo creo que llenan el alma, que ayudan a crear una nueva oportunidad de vida, como es el grupo de teatro de Naugrán. Luego vais a tener la oportunidad de ver una representación importante, pero aquí nosotros vamos a contaros alguna cosilla de este grupo de teatro. Pura Marco y Ana Cortés, bienvenidas las dos. Bon dia, gràcies per la vostra assistència. Pura es profesora, coreógrafa y ayudante de producción en el grupo de teatro y Ana Cortés es la actriz protagonista de hoy o una de las actrices protagonistas. Pura, com comença el grup de teatre? En quin moment i per què? Molt bé, doncs aleshores nosaltres començarem en el 2013 i va ser una cosa molt casual però molt bonica perquè justament el primer espectacle que fèrem coincidirem amb el cor de la nau i fèrem de García Lorca el malefici de la papallona. Va ser preciós. Aleshores, a partir d'aquest moment, este curs va plantejar-lo Tono Berti, que és el professor, director, creador, el que va inventar aquest projecte i dissenyar-lo, i aleshores ahir va contactar amb mi per a fer un poc d'ajudanta, de professora, de tot un poquet el procés que podia continuar el seu treball i també com una persona que ens ajuda molt voluntàriament està Immaculada Sant Ambrosio, que ja ens ajuda en els textos, té una capacitat, a més coneix moltíssims autors, ella ve també de l'escola de l'Off Teatre, doncs aleshores va néixer així, amb molta il·lusió i tinguérem molta sort. Per exemple, Anna va començar des del principi, en la qual cosa portem des del 2013 fins ara ampliant el grup d'alumnes que se van apuntant i que comencem a estudiar i a preparar. Pura, i com canvia la vida de les persones que entren al grup de teatre o al taller de teatre? És impressionant perquè no sabria com dir-vos com inclús, per exemple, jo generalment m'ocupe més de la part de física i de veu. En la qual cosa, quan comencen el curs, moltes vegades, sempre en el que és la sessió, hi ha una part que és de calfament, un poquet d'encontre, de treballs i exercicis físics, i a la qual cosa a vegades hi ha alguns que li fa un poquet de por i tal. Quan acabem el curs, el seu cos ha canviat, la seva ment ha canviat totalment. Ja no sols que puguen recordar millor els textos, que també passa perquè treballem també la memorització i també treballem la pronúncia i també treballem un poquet el projectar la veu i projectar les emocions, que moltes vegades és molt important, perquè hi ha molta gent que al llarg de la vida i al llarg de la societat i el dia a dia no podem expressar el que ens passa. I d'una manera divertida i posant-nos en la pell d'un altre personatge, que tal vegada és més fàcil, podem projectar aquestes coses que tenim dins. Aleshores, al llarg del curs, que el curs consta de 4 hores a la setmana i des de novembre generalment fins a juny, les persones canvien, que podrien fer una fotografia del principi i del final i elles mateixes s'adonarien de l'important que ha sigut el treball. Com voleu que siga el futur del grup i el taller de teatre? El futur? Doncs nosaltres ens agradaria continuar ampliant el grup de teatre, amb la qual cosa sí que enguany hem tingut la sort que hem passat de ser taller de teatre a ser grup de teatre, que és un poquet, anem a dir, un poquet d'un nivell més que ens ajuda a continuar aprenent, però a més ens agradaria ampliar, en la qual cosa sí que voldríem que se formara un grup d'iniciació que estiguera format per persones que ja sabeu que han de ser un poquet grans, de 52, un poquet per ahí, cap a davant, i que començaríem a fer tots els exercicis, jocs i improvisacions i demés que fan que després estiguem preparades per a poder passar al grup avançat. Això ja va passar fa uns anys, que tinguérem 2 grups, i va ser molt interessant, perquè moltes persones que començaren en el grup d'iniciació, després
han estat en el grup ja d'avançat. I aquesta és la nostra intenció. Me vaig apuntar, Molt bé. m'has convençut. I ja tinc l'edat, ja tinc l'edat. M'agradaria comentar una coseta per enguany. Enguany anem a fer, perquè també el grup està format per persones de diferents condicions, com estaven comentant també les nostres persones anteriors que han parlat. Així s'ajuntem persones que venim de diferents vides. Doncs aleshores, un dels alumnes, anem a dir, és Ernest Uriaga. Ell va escriure una obra de teatre que és la que anem a representar enguany. Si les cariàtides parlaren. Doncs aleshores la farem el dia 10, 11 i 12 de juny. I és molt important perquè es posa en pràctica una part molt interessant d'aquesta persona que ha fet escriptura teatral i de sobte les seues companyes i companys la posen en peu. Doncs aleshores això jo crec que va ser un repte molt bonic per enguany. Anna, te passem el micro i conta'ns què anem a veure en estos moments. Un chicotet fragment Sí, esto es un pequeño fragmento de lo que se verá luego. Sacado de contexto, obviamente, pero bueno, si luego queréis saber más, porque os surge curiosidad, pues venir a vernos el 10, 11 o 12 de junio, ¿vale? Estáis todos invitados. Pues venga, ahora pedimos un poquito de silencio, que estamos en total silencio. Bueno, yo solo puedo decir que si llevo 12 años aquí es porque esto es una pasada. Es ilusionante, lo pasamos fenomenal, nos va fenomenal para la cabeza, para el equilibrio, para la socialización, para tener ilusión, de verdad. Es una actividad que, bueno, me da vida. Pues sale, vamos a ello. Y hasta que no me echen, aquí estaré. Bueno, perdoneu porque ahora sí en frío. Quin silenci. Sense grits, sense trons i sense haver d'escoltar disbarats. Quina pau. Jo com estic així, m'entren unes ganes de pissar, que a vostès no? Què creien? Que no sabia que estaven així? Home, soc gata vella, però no sorda. A més, mira, aquesta senyora també té cara d'estar pixant-se. A que sí? Tranquil·la, dona, és normal. A les nostres edats no diuen això, que tot és normal. Pixeu, pixeu. Les actrius veteranes n'hem passat de tots els colors. Sabeu quanta gent hi ha al món amb ganes de tossir? Però és que si estan en el teatre, el desig és irrefrenable. Ai. Pixeu, tossiu, si voleu, clar. Jo puc esperar. Total, no queda ningú així. Però clar, qui havia de quedar? Jo m'he passat tota la vida esperant, sense parar. I vostè, caballero, ja pot treure el mòbil tot el que vulgui. Tranquil, que la dona de darrere ja s'ha quedat cega la primera volta que l'encés. Bé, jo espere, però jo sé el que ve ara. Bé, però és que no van ponar-me ningú. Ningú va vestir-me? Però quin favoritisme és eixe? No havia dit jo, tota la vida esperant. Potser és per alguna cosa? Alguna raó? Raons? Excuses, sempre excuses. Si no ho fas tu, no ho fa ningú per tu. Potser hi ha alguna raó per a que ningú li ajude? Hauré de vestir-me jo, perquè hi havia un temps, sí. Llavors hi havia qui besava la terra que jo xafava. I mai havia permès aquesta falta d'educació, però ja no està. Què va faltar?
No, el basisario. Pues ya lo habéis visto, vaya talentazo y vaya ganas de llorar tan agradable tengo yo en estos momentos. Ese lloro agradable que todos deberíamos experimentar al menos una vez a la semana, yo creo, como terapia. Venga, continuamos. Hola, buenos días. Mi nombre es Ana Casino y bueno, estoy aquí porque me inscribí en la Naugrán. Para mí esta formación ha supuesto un cambio importante, relacionarme con gente de todas las edades, intergeneracional, y realmente pues es una actividad que estoy disfrutando muchísimo porque la hago de forma voluntaria y es un aprendizaje multidisciplinar. Así que estoy súper contenta. Muchas gràcies, Naugrán. Per a mi la Naugrán ha significat el retornar a tomar els meus anys d'estudiant. Estic molt content d'haver pres aquesta decisió i la veritat que l'ambient és molt bo, molt bo. El recomano sobretot a tota la gent major. Hola, bon dia. Jo soy José Joaquín Lucas i porto en la Naugrán 3 anys per fent l'itinerari d'Història de l'Art. La veritat és que ha sigut un respir, perquè la veritat és que a mi la vida universitària sempre m'ha agradat, jo sempre he estat lligat als estudis universitaris i quan me vaig jubilar, pues, home, te quedes un poc xafat, no? Con lo qual, quan tornes un poc a l'activitat universitària, aunque siga d'una altra manera, pues sempre t'agrada, sempre t'ho passes bé, sempre descobres noves coses, nous amics, nous estudis. Bueno, la qüestió és que la Naugrán, en el fons, és vidilla pues, per a la gent gran, evidentment, però també per a descobrir i contar moltes coses que després, con el pas del temps, influïn en la teua manera de ser. No ho sé, la veritat és que a mi personalment la Naugrán és una d'aquestes coses que d'alguna manera quan uno se retira del treball te dona vida, te dona vida y es la vidilla de todos los días. Hola, soy Mercedes Árguedas, alumna de la Naugrán. Yo pienso que es algo más que aprender, que es importante, por supuesto, sino que es congeniar con otras personas, tener un motivo de salir de casa para la gente de nuestra edad, tomarte un café, hacer amistades. Para mí ha sido un descubrimiento maravilloso y además que siempre lo he condicionado a decírselo a más gente, a que la gente lo conozca porque a veces es desconocido y pienso que sirve muchísimo para toda la gente de nuestra edad. Y también te hace muchas veces el tener con gente joven, estamos en un programa de intergeneracional que también te hace tener contacto con gente de grado y te ayuda también a saber las inquietudes y las opiniones de toda esta gente con otra edad. Bon dia, soc Carmen Pallardó, alumna de l'itinerari d'Història i estic encantada de pertenèixer als itineraris de la Naugrán perquè en la meva vida anterior, definir-ho millor, jo soc metge, entonces els metges estem molt focalitzats sempre en la medicina. Aleshores, és un descobriment de que n'hi ha altres camps molt interessants en el que cal profunditzar. I aquesta és la motivació principal per a conèixer altres facetes de la vida que són molt interessants. Llega el momento de escuchar a los más importantes de esta historia, los alumnos, los realmente protagonistas, Pilar Mengod y Víctor Calvo, gracias por estar también en Veus Grans. Pilar es química y Víctor es impresor. Y digo es verbo en presente porque yo creo que la profesión de uno es para siempre. Qué pena que hablemos de nuestras profesiones en pasado cuando nos jubilamos. ¿No os parece? Bueno, depende de cómo lo mires, ¿no? La época laboral es súper importante, pero tiene unas exigencias a nivel de dedicación, de tiempo, que en la etapa que acaba, todo aquello que tenías pendiente y que no te daba tiempo, de pronto se abre ante ti, ¿no? Entonces, visto así con perspectiva, o sea, yo cuando estaba en la época laboral no sé lo que hubiera dicho, pero ahora la verdad es que a mí esta etapa me encanta.
Y te apetece decir, eliminar tu profesión de alguna manera, ¿no? No exactamente, porque va contigo, como tú dices. Claro. Pero realmente cuando estás trabajando con mucha exigencia, todo está muy acotado. Es decir, y en la generación de mujeres que estamos aquí, nuestra tarea en muchos casos era doble. Y triple, sí. Claro, entonces de pronto se abre esa disponibilidad de tiempo y va contigo la profesión, ¿no? Y además te ha dado esa base para ahora poder estar aquí. Pero sinceramente yo ahora me lo estoy pasando mucho mejor. ¿Y tú, Víctor? Bueno, ¿Tú eres impresor? ¿Te sigues sintiendo impresor? No, en absoluto. Yo cuando colgué los hábitos de impresor dije, ¡ay, qué bien! He pasado mejor vida. Y no añoro para nada aquella vida. Y eso que yo entré a ser impresor sin querer, ¿no? Porque era una época complicada. Tuve que dejarme la facultad porque tenía que vivir. Y para vivir hay que trabajar. Sí. Y no sé cómo, las circunstancias me llevaron a empezar poquito a poco hasta que monté mi taller, ¿no? Y jugando, he trabajado 40 años de impresor. He aprendido mucho y me ha quedado mucho por aprender. Es decir, el problema de las profesiones es que siempre, cuando acabas, es cuando estás dichoso de ellas, porque has aprendido mucho, ¿no? Entonces te vas un poco porque ya te toca, pero que te queda, por lo menos en mi caso, ¿no? Esas ganas de haber aprendido más, ¿no? Y de haber, bueno, sí que tuve la suerte de enseñar a algunos, ¿no? Y eso me satisface. Y que luego sigue estando el taller que yo fundé, sigue funcionando. Es decir, no se ha cerrado, no acabó conmigo, ¿no? Y eso te da también mucha... Vamos, te halaga mucho, ¿no? Profesionalmente. Pero cuando colgué los hábitos me quedé más tranquilo que Dios. Ya está, hiciste así con la imprenta y fuera. Sí, porque había cumplido una etapa, además que yo he trabajado 50 años en mi vida, desde que empecé de chavalín. Y claro, ya está bien que trabajen otros. Claro. Y cuando llegas a este momento de la vida, a mí me está pasando ya, ¿eh? Empiezo a pensar, ostras, qué pena esperar a esta edad de mi vida para tener la sensación de que quiero disfrutar y quiero comerme la vida. Y eso nos pasa muy a menudo, ¿no? Tú lo decías, ¿no? En la vorágine del trabajo te mete en una dinámica que te impide disfrutar del café, de la conversación, de la escucha, del cariño, de todo ese tipo de cosas, ¿no? A ver, yo creo que la diferencia es el tiempo del que dispones. Claro, ¿vale? sí, el tiempo... Es verdad, porque realmente el tiempo libre es una cosa que hay que reivindicar. O sea, en esta sociedad es, no tengo tiempo, ¿cuánto trabajo? Trabajo no sé cuántas horas, ¿no? Y el tiempo libre es como diciendo, mira, qué ociosa está, ¿no? Y al revés, o sea, tal como decían los profesores, bueno, mucho mejor que yo, el tiempo libre es valiosísimo para el crecimiento personal. Entonces, lo que sí que es cierto es que yo llego a un momento en que cuando ya las tareas familiares, los niños eran más mayores y tal, empecé un poco a decir, no me puedo esperar a jubilarme para que algo me compense esta vorágine, como decías tú. Entonces, sí que ahí yo he disfrutado de los cafés, he disfrutado del monte, yo vengo del pueblo, ¿no? Y he disfrutado, quizá porque también en ese momento fui consciente de que no podía esperar. O sea, la vida te espera en cualquier rincón, ¿no? Yo decía, no, cuando me jubilo, igual no hubiera llegado a esto, ¿no? Que es un privilegio. Entonces, yo sí que con el tiempo es muy importante, yo creo que lo hacemos la mayoría, ¿no? Si podemos, pues disfrutar de cada momento de tiempo libre y además con mucha satisfacción. Yo como he sido autónomo, porque no solamente era el jefe, sino que era el responsable de que aquello funcionara, pues he llegado a trabajar 11 horas, 12, fines de semana, pero que no me quejo de eso, porque al fin y al cabo si sabes llevar tu trabajo, si al final lo quieres, ¿no? Buscas resquicios y buscas aprovechar los puentes, aprovechar las vacaciones, y si tienes un entorno familiar y de amigos que te apoyan, pues la verdad es que se supera todo eso, ¿no? Entonces, no me quejo de mi pasado, ¿no? A pesar de haber sido un trabajo intenso y tal, porque lo he hecho a gusto. Además, quejarse del pasado no sirve de nada, porque no se puede cambiar, así que hay que tirar para adelante. Ahora sí que, desde luego, me faltan días. Hace un momento estaba comentando a la compañera Asun, que es estupenda, que necesito hacerme un par de clones para que puedan ir al teatro, para poder ir a clase, para poder ir de viaje, para poder atender a las necesidades familiares. Tengo mi hija en Madrid, no la puedo ver, estoy desesperado. Y
reconozco que el tiempo libre los jóvenes lo están buscando también. Sí. Porque ahora, por desgracia, el trabajo está peor valorado y peor pagado. Y entonces tienen que trabajar mucho para cobrar poco. Y encima se dan cuenta de que el futuro es muy oscuro. Es decir, que ¿a dónde vamos a llegar? Ya tendremos que trabajar toda la vida. ¿Y en qué condiciones? Yo creo que están peor que estábamos nosotros a su edad. Sí, son más conscientes de que el tiempo es lo único que tenemos y que hoy ya no volverá mañana. Y que no quieren desperdiciarlo. Hoy es nuestro, es lo único que tenemos. Mañana ya veremos, ¿no? Efectivamente, ¿no? Así que hay que aprovecharlo y... En el momento laboral, ¿eh? Sí. O sea, quiero decir, en el momento laboral, quitarse la pereza, ¿no? Eso de decir, Dios mío, ahora me voy a ir al teatro, me voy a ir al cine. Sí. Estoy cansado. O sea, es que si no, efectivamente no puedes esperar ahora, ¿no? La pereza, en ese sentido, para cuidarse hay que quitársela. O sea, porque esta sociedad de los cuidados, que además estaba muy focalizada en las mujeres, bueno, sigue estándolo en muchos casos, ha hecho que la parte del autocuidado acabara un poco a veces, pues yo qué sé, pues a ver si tengo un rato y me voy a la peluquería, ¿no? O sea, estoy hablando de mujeres, bueno, de hombres también. Pero el otro cuidado, ¿no? Es decir, me busco un ratito para leerme esta novela o esta revista, ¿no? O un momento que cierro la puerta y estoy sola, ¿no? O sea, quiero decir, o me voy a dar una vuelta yo sola, o llamo a una amiga o un amigo, yo qué sé. Esos pequeños momentos yo creo que son muy importantes y que ahora a veces los suplimos con esto, ¿no? Porque a veces las circunstancias son así, ¿no? Lo que decía Serrat, ¿no? A veces la soledad se le da un valor cuando es elegida, pero cuando no lo es, o sea, es algo que como sociedad somos responsables de que haya herramientas como estas y muchas otras para que eso sí sea elegido, ¿no? Vosotros ya sois unos grandes experimentados en Naugran. Cuando llegáis por primera vez, ¿qué es lo que más os sorprendió? Pues la verdad es que yo recuerdo, yo empecé el itinerario de Ciencias de la Salud, yo soy química, bioquímica, y cuando acabé, y yo he estudiado todo con becas públicas, cuando acabé digo, ay, me hubiera encantado ser médica, ¿no? Y mis padres me dijeron, haberte lo pensado antes, necesitamos el sueldo, evidentemente, ¿no? Ya hemos estado esperando este tiempo. Y entonces cuando yo subí la escalera de la Facultad de Medicina, que sabéis que está Ramón y Cajal ahí, ¿no? Pues os digo que se me llenaron los ojos de lágrimas. Es decir, y yo había tenido el privilegio de estar en la universidad, ¿eh? Y fue una experiencia de eso de volver a un aula como alumna, o sea, porque yo también tuve una temporada de docente, emocionadísima. O sea, quiero decir, esa sensación de, yo qué sé, de abrir un regalo, ¿no? O de reencontrarte con alguien que hace tiempo que no ves, fue maravilloso. O sea, ver ahí además la curiosidad, o sea, de personas mayores, como decían los profesores, ¿no? Esas ganas de aprender, de presentarte, ¿no? Yo decía, hace mucho tiempo que nadie me preguntaba por que me presentara, ¿no? Entonces, la verdad es que yo recuerdo el primer día en la Facultad de Medicina, pues unos momentos esos que se te graban, ¿no? Que no todos se graban los que van con las emociones, ¿no? Claro, claro. Entonces, la verdad es que fue muy chulo. Bueno, yo también tuve un shock así de esos. Pero yo lo que pasa es que como me dejé psicología por hacer, me quedé en tercero, tenía una asignatura pendiente. Claro. Y aquello era mi segunda casa, ¿no? Y entonces regresar a donde te has encontrado a gusto, donde has tenido tantas emociones y conocimiento, es decir, era algo que tenía que retomar. Y con la Naugran, la verdad es que tuve suerte porque pedí psicología como itinerario y me lo dieron. Es decir, no tuve que elegir un segundo o tercero, me dieron el que quería, ¿no? Entonces, el día que llegué, pues, eso como un pollo sin cabeza allí. Y bueno, con un alumno mayor, y preguntando a todo el mundo que si estaba en el sitio correcto, que dónde empezábamos, que qué iba a pasar. Es decir, y luego, bueno, pues ya fue todo sobre ruedas, ¿no? Hicimos muchas amistades. De hecho, todavía conservamos el grupo inicial de 20 y tantas personas que nos vemos desde hace 10 años. Es decir, acabamos los 3 cursos de psicología, hicimos los altos estudios, nos pilló la pandemia también, es decir, y no hemos perdido el vínculo. Que eso es otra de las cosas tan importantes, es decir, de la Naugran. Yo la reivindico como si fuera un proselitista. Es decir, ¿por qué? Porque nos socializa, nos ayuda a seguir cognitivamente activos. Es decir, la soledad esta que estábamos comentando la aleja, es decir, porque haces grupos que luego te necesitas, esos vínculos
persisten. Es decir, yo tengo ya amigos por ahí por un tubo, que se dice, ¿no? Es decir, tengo incluso demasiados, ¿no? Y me gustaría pues, atenderlos a todos, pero es que los necesitas. Es decir, y no son falsos amigos, son cuando los llamas están ahí, ¿no? Entonces, yo reivindico volver a las aulas, cada uno con su bagaje que tenga, si es mucho, poco o excesivo, porque se va a encontrar como en casa. Hay una cosa muy importante que a mí me parece uno de los pilares fundamentales de Nagoran, y lo ha nombrado el vicerrector al inicio de este podcast, y es que las aulas de Nagoran y de Universitat son muy diversas. Hay personas muy diferentes, con transcursos de vida muy diferentes. Y yo no sé si eso también para vosotros es importante. A menudo nos movemos en un círculo muy pequeño, en trabajo, en familia y en amigos. Todos somos similares, todos somos parecidos, todos hemos tenido una vida similar, pero cuando te enfrentas a compañeros que han tenido a lo mejor una vida más difícil, que han tenido que empezar a trabajar con 14 años porque sus padres lo necesitaban y por tanto no han tenido acceso a la universidad, ni siquiera a lo mejor a la secundaria, o a ningún tipo de enseñanza. Esa dureza de vida, esas vidas diferentes, yo creo que enriquecen como nada, ¿no? El conocer perfiles tan diferentes, ¿no? Sí, es una de las cosas, yo creo que, bueno, a priori sabes que va a suceder, ¿no? Pero luego cuando estás, es realmente cuando lo vives, ¿no? Y se nota mucho, bueno, a ver, depende un poco en parte del temperamento, ¿no? Pero a veces dices, aquí hay un grupo de personas muy callado, ¿no? Por ejemplo, ¿no? Vale. No siempre coincide, ¿vale? Pero en el momento que ya empiezas a hablar, o en los cafés, o todas estas cosas, ¿no? Realmente hay historias, o sea, que siempre la realidad supera la ficción, pero en esas personas sí que es verdad que yo creo que la emoción es superior a los que hemos tenido el privilegio de ir a la universidad, ¿no? Y el que haya esos espacios para que esas personas se reencuentren con una formación que añoran, en todos los casos. Porque además aquello que no hemos tenido muchas veces lo idealizamos. Claro. Que luego nos reímos mucho, ¿no? Porque decimos, pero sí, no es para tanto, ¿no? Pero realmente en el momento en que lo viven, o sea, es una emoción, o sea, ¿sabes? Y aparte sucede eso, ¿no? Que luego tomando un café, oye, pues esto no lo he entendido, o sí, o tal, es apasionante y sobre todo volver a darnos cuenta de lo que decía también al principio Albert, de que realmente la riqueza que podemos apartar cada uno y cada una es diferencial, o sea, es que nadie te la va a dar más que esa persona. Y son cosas alucinantes, o sea, quiero decir, lo que te cuentan, cómo te lo cuentan, bueno, lo mismo ellos dicen de los que hemos tenido la posibilidad de ir a la universidad, ¿no? Pero la diversidad es lo que forma parte de la naturaleza humana, ¿no? Y en estos tiempos en que eso se cuestiona, además sin argumentos, ¿no? Y que además el algoritmo te va llevando por unos caminos que tú no has elegido, ¿no? El recordar eso, y además es recordar los momentos en que realmente te sientes bien. Los momentos en que te sientes bien, si lo analizas y eres sincera, son esos. Los que estás con otra gente diferente aprendiendo. O sea, porque yo siempre lo digo, para escucharme a mí misma me pongo un espejo y no necesito nada más, ¿no? Entonces, yo creo que eso es una riqueza, sí, que estos entornos académicos lo favorecen y a nuestra edad, que es una maravilla. Sí, yo opino muy parecido, ¿no? Que haría un ejemplo no muy acertado, pero yo hice la mili, fue de la época que era obligado. Sí. No me pude hacer objetor porque me metían en la cárcel. Pero la mili iguala, ¿sí? Nos igualaba, porque yo estaba con la gente universitaria, porque estaba entonces en la época universitaria, pero da igual, es decir, nos llevábamos bien con todos. Con el que venía del campo, con el que era un trabajador manual, con el albañil, con el chofer, con el que estaba todavía estudiando, todos nos tratábamos igual. Es decir, que no había diferencias sociales. Eso del uniforme no gusta, pero iguala. Y no, es mal ejemplo, ¿no? Pero para que tengamos una idea. Y entonces, cuando vienes a la Nagoran, también te iguala. ¿Por qué? Porque el nivel es el mismo para todos. Lo mismo que sepas mucho que sepas menos, ¿no? Y entonces, es decir, nos respetamos todos muchísimo, porque aquí no vas a educar, vas a aprender y vas a compartir y vas a tener un tiempo de relaciones, de esparcimiento, de convivencia. Es decir, y eso no tiene diferencias. Siempre hay algún personaje curioso que intenta poner sus diferencias, que intenta hacerse notar. Que yo he venido aquí y entonces le decimos, ¿tú qué has venido aquí a aprender? ¿Cómo te ríes, Pilar? Sí, porque como ha vivido también mucha experiencia de Nagoran, entonces
Pero eso se soslaya. Es decir, ellos mismos o vuelven al redil o se autoexcluyen, ¿no? Es decir, pero eso no es el problema de la náugra. El problema de la náugra es que nos iguala a todos y nos rejuvenece también. Víctor, menos mal que no llevamos uniforme. De normal, estaría bien. Falditas de estas de tablitas y los chicos con pantalón cortito estaríais estupendos. No estaría mal. Bueno, no sé si la Universidad de Valencia es consciente de que crea una nueva vida para todas esas personas que acuden a Naugrán o a Unisocietat, no solamente por el conocimiento que están adquiriendo, sino porque yo creo que crean, cuando acaba el momento de aula y de conocimiento, un espacio de escucha. Y como nosotros nos dedicamos a eso, yo quiero reivindicar eso en un mundo en estos momentos tan individualista, ¿no? El momento de la escucha. Lo importante que es saber escuchar a los demás, pero de verdad, y también que te escuchen a ti. Eso yo creo que es lo que realmente te cambia la vida y ya no sabemos hacerlo. Prácticamente todos vamos con el móvil absolutamente atorados por la calle. Es frecuente ver en un restaurante una pareja cenando con el móvil en la mano. Es decir, nos estamos perdiendo una de las partes más importantes del ser humano, que es la comunicación. ¿No creéis? Sí, es que ahí la tecnología nos ha jugado una baza, ¿no? Una baza, yo creo que nos ha escondido las... Y es que realmente es una herramienta valiosísima, es decir, que diga lo contrario, ¿no? Pero esa otra cara B nos la han ocultado o sesgado, ¿no? Entonces yo pienso que ahora se está entrando un poco en conciencia de los tiempos que roba, ¿no? No los que tú decides. O sea, la cuestión, una herramienta es maravillosa. O sea, lo que no puedes es que la herramienta te domine a ti. Entonces, yo creo que se está entrando en conciencia de que, bueno, cuando la gente mira el historial, o sea, que dices, o sea, que he estado 4 horas con el móvil al día, he dicho 4 y por ahí hay 7 y 8, ¿eh? Sí, sí. O sea, y también hay gente que lo controla y es 1 hora y tal. Pero en el momento que ves eso dices, ay. O sea, y ahora digo que no tengo tiempo, pues igual ese tiempo lo podría haber utilizado para otra cosa, ¿no? Y yo creo que tanto, a todas las edades, yo creo que se está entrando en conciencia de que tenemos que ser los y las dueñas de nuestras herramientas, ¿no? Está sucediendo con la IA. O sea, quiero decir, yo cuando escucho con orgullo decir, no, yo es que todo se lo pregunto a la IA, digo, bueno, no sé. O sea, me lo cuentas, pero que sea un orgullo, o sea, es esa diferencia de nivel, ¿no? Entonces, es una herramienta maravillosa, pero encontrándole su lugar, ¿no? Y no dejando de lado toda la riqueza y la creatividad, que menos mal que todavía no alcanza. Pero cuanto más la alimentemos, yo sinceramente no sé hasta qué punto seguirá habiendo una diferencia. Espero que la haya y que se controle, ¿no? Pero todo aquello que podamos hacer, equivocándonos y siendo creativos, bueno, ahí tenemos a todos los compañeros de teatro y de la coral, ¿no? Que son el claro indicador de la maravilla que se puede hacer sin IA. Yo, en el tema de la conversación, el diálogo, es decir, reivindico al abuelo Cebolleta. Es decir, ese abuelo que contaba historias, que te ponías alrededor y te encantaba. Y yo he tenido, al final, abuelos, porque no he conocido a mis abuelos paternos, y las abuelas, que decir, ya se fueron pronto, pero sí que he tenido un suegro de estos un poco más mayor que yo, porque tampoco, pero era más mayor que yo, y sí que contaba historias. Y entonces, es decir, yo aprendí a relacionarme con él porque era una persona sosegada, que no le importaba perder tiempo comentando sus cuitas, ¿no? Sus experiencias. Y yo, vamos, es decir, tampoco me importaba perder el tiempo con él, ¿no? Entonces, es decir, reivindicar esa comunicación que como decías, pasamos tantas horas consultando los móviles y las tablets, y luego si eso lo concentráramos en conversaciones personales, tendríamos para hablar por todos los conocidos todos los días, o muy a menudo, ¿no? Y que sacaríamos, seguramente, mucho mejor experiencias y historias de las que se sacan en las redes, ¿no? Entonces reivindico, decir, eso, y luego la escucha, no escucha porque sí, sino la escucha activa. Es decir, que tú sepas lo que está diciendo, que respetes sus momentos y que intervengas cuando corresponde, ¿no? Entonces, yo creo que los jóvenes lo tienen que cuestionar, que repensar, los mayores también, porque también estamos cayendo, ¿no?, en esas dinámicas, pero que el abuelo Cebolleta tiene que subir al poder. Víctor y Pilar, muchísimas gracias por estar con nosotros y hasta aquí llega este Veus Grans especial. Esperamos seguir escuchando y muchísimas gracias. Veus Grans.
Muchas gracias.